Malestar, inseguretat i brutícia, així defineixen els veïns del centre de Maó la situació que, diuen, viuen a l'esplanada des de fa mesos. L'esplanada, si has de passar de vespre, ja no hi passes, perquè saps que sempre hi ha follon, hi ha problemes, hi ha gent que s'avarà i en aquest sentit no estàs tranquil·la. Li fa por anar a l'esplanada i té qualque nets que van a Vorela i, bueno, y van un po. Sí que es verdad que hay problemillas por aquí por la explanada y que, claro, depende de la edad de los niños, pues no pueden ir solos. Un grup de veïns del centre històric de Maó ha enviat una carta a l'Ajuntament per exigir solucions. En aquest escrit expliquen que a l'esplanada darrerament s'hi ha instal·lat un grup de persones que consumeixen begudes alcohòliques durant tot el dia i que han causat episodis violents durant les darreres setmanes. Asseguren que la zona ha perdut tranquil·litat i demanen al consistori que augmenti la presència policial. De policies que caminessin, que passegessin més per l'esplanada, perquè això també, vulguis que no, imposa. L'Ajuntament de moment no mos contesta, no mos diu res, supos que o no s'han enterat del que succeeix o no els hi preocupa el que succeeix. Nosaltres estem dolguts. Tot i que de moment des de l'Ajuntament no hi veuen prou motius per reforçar la presència policial a la zona, asseguren que es reuniran amb els veïns per intentar trobar una solució. Els incidents que passen a l'esplanada són pocs diaris. De fet, no passa una cosa significativa que quedi constància dins la nostra part de policia local, a diari ni molt manco. De moment, l'Ajuntament ha millorat l'enllumenat de la plaça i ha reparat tots els punts de llum. Cal recordar que el passat mes de desembre es va aprovar la convocatòria pel projecte de reforma de l'esplanada i el seu entorn, una reivindicació històrica a la ciutat.